De nen a pilot. A mi m'agrada la velocitat i l'olor de benzina. M'agrada córrer, però necessito que m'ajudeu per arribar a dalt de tot. Pere Cañas Resina, un nen que des de molt petit va decidir estar vinculat al món de les dues rodes. Als 2 anys la primera bicicleta fa embogir les seves inquietuds, que la pren com la principal afició. Amb una KTM de motocross als 5 anys, és un pas més a la formació com a pilot. Amb 7 anys pren classes a l'Escola Catalana de Trial, practicant el trial bici amb l'11 vegades campió del món, César Cañas. Tot és el resultat que a mi m'agraden molt les rodes, els motors, i bueno, els he inculcat una mica amb ells, no? Als 8 anys al Pere Cañas li concedeixen la beca del Promorrac Velocitat. Vam començar aquell any preparant-nos per poder córrer les carreres que tocaven per Catalunya. La temporada es comença no només posant la moto a punt, sinó també exercitant la disciplina, la constància i l'esforç com a valors humans imprescindibles en el desenvolupament personal del Pere. Cada obstacle que li poso, ell el supera i en mica va avançant. La família és molt important a l'hora de donar suport al futur pilot. Els estudis són una part fonamental i imprescindible que el Pere els compagina amb els entrenaments i la competició. Pilots de renom mundial segueixen de prop l'efervescent evolució del Pere. La Copa Catalana Promorrac Velocitat del 2011 comença el 21 de maig al circuit d'Alcarràs. La volta ràpida d'1 minut i 6 segons li suposa la 4a posició. El 18 de juny acaba setè a Vic amb un temps d'1 minut i 7 segons. El 9 de juliol amb un crono d'1 minut i 12 segons és quart a Móra d'Ebre. Sota la pluja el 3 de setembre a Alcarràs acaba 5è fent la millor volta, 1 minut i 21 segons. El 17 de setembre és tercer a Vic amb un temps d'1 minut i 4 segons. L'1 d'octubre amb 1 minut i 23 segons és segon al circuit internacional de Zuera. El 15 d'octubre el segon lloc al circuit de Móra d'Ebre li suposa la tercera posició a la classificació general de la Copa Catalana Promorrac Velocitat. El casc, el mono i els guants són les joguines escollides, són part del seu uniforme habitual. Per al Pere Cañas, ara és el moment. El Pere necessita el recolzament per continuar endavant la formació com a pilot de motociclisme. L'engranatge de tota la maquinària s'ha posat en marxa. El que va començar com un joc esdevé una realitat. L'any 2012 és l'any del reafirmament de Pere Cañas. Pere Cañas, un valor de futur amb l'aval del treball, l'esforç i la constància. Salut! Benzina!